Demà Badalona acollirà també una altra presentació d'un altre llibre que forma part dels actes programats per Òmnium Cultural amb motiu de la Diada de Sant Jordi i que formen part també del gruix de les activitats que s'oferiran enguany a la nostra ciutat. En l'actual període de crisi, Òmnium ha apostat per fer un esforç i potenciar el gust per la lectura. Òmnium Cultural dona el tret de sortida a la festa de Sant Jordi aquest dijous amb la presentació de L'home de la maleta, de Ramon Solsona, a l'Espai Betúlia. Es tracta del Premi Sant Jordi 2011 en la categoria de narrativa. El 17 d'abril tindrà lloc una lectura de poemes d'arreu del món sota el nom A tota veu. Aquesta activitat, que es durà a terme a la plaça de la Vila, comptarà amb la participació de lectors i també d'autors autòctons i nouvinguts. Els actes que organitzem des d'Òmnium Cultural contribueixen a ser un dels eixos importants de la programació cultural que tindrà Badalona durant Sant Jordi. En col·laboració amb l'Ajuntament, nosaltres aportem el nostre granet de sorra amb aquestes activitats importants. És necessari també poder donar veu a tots aquests agents culturals, com són els escriptors i els llibreters, que fomenten la lectura, fomenten el gust per la lectura, fomenten també la cultura catalana des del punt de vista de Badalona. Dimarts 19 d'abril se celebrarà la tercera edició de la Nit de les Lletres al local de la Sargantana. En aquesta cita hi seran convidats tots els agents culturals de la ciutat, entre ells els 28 escriptors que aquest any han aconseguit publicar algun text. També hi seran presents els llibreters badalonins.